els canviaria la vida per sempre. If you'll be the last of Aughrim, as I suppose you to be, come give me the last token between you. The Laws of Aughrim, que és una balada irlandesa, que és preciosa, molt trista. Don't you remember that night on the hill where we swapped rings of each other's hands, surely against my will? Mine was of the beaten gold, yours but broke tin. Aquest conte n'hi ha una adaptació cinematogràfica esplèndida de John Huston, que a més tampoc no va poder veure culminada la seva pel·lícula perquè ja va morir en la fase final del muntatge. I el Gabriel l'està mirant, és un contrapicat així, i diu, és la meva dona. Hi ha un moment absolutament impressionant en què queda com sostinguda a l'escala l'Angelica Houston, que és la que fa el personatge de Greta, literalment atrapada per aquesta melodia que... I es queda com literalment suspès en l'aire, que això és el que és una microtècnica literària que es diu epifania, que és un moment que és com un impacte, és una fogonada visual. I ell, en canvi, és a anys llum d'aquell moment. És curiós perquè és dramàtic com Joyce fa que dues persones que estan tan a prop l'una de l'altra puguin estar tan allunyades en aquell moment. La neu cau sobre tots els vius i sobre tots els morts.